Benvinguts i benvingudes a la presentació de l'espai web de reserves online de l'àrea municipal d'esports. Després de molts de mesos de tot el personal d'esports treballant per a poder tirar endavant amb aquest espai web, ja podem dir que ho podem fer oficial i endavant amb la presentació. Serà un enllaç que tindrem vinculat directament des de la pàgina web de l'Ajuntament, des de www.ametlllamar.cat/esports. Podrem vindre directament des d'aquí i trobarem un espai on fica reserves online, que és on haurem de clicar. Una vegada clicarem a reserves online, sortirà aquí un vincle on surt Reserve Online Now, que ja directament ens enllaçarà a l'espai web de l'àrea municipal d'esports de l'Ametlla de Mar. Dintre d'aquí ho trobarem tot ben separat, on surt reserves Sem la Cala, reserves de pàdel, reserves tenis, reserves Camp de la Cala, del pavelló i l'espai de classes online. Anem a fer un exemple. Anem a clicar a reserves de Sem la Cala, que vindria a ser tot l'espai d'activitats dirigides, de sala fitness, de ciclo indoor, de piscines, d'entrenaments personals i d'espai salut. Seguim amb l'exemple. Per exemple, cliquem on fica reserves de sala fitness. Se'ns obrirà una pestanya on sortiran totes les hores on puc reservar la sala de fitness per fer el nostre entrenament. Dintre d'aquí veureu que us surt tot l'horari que anirem actualitzant dia a dia, és a dir, allí dalt de tot podreu triar la data on voleu fer la reserva i si evidentment és festa o tenim mitja jornada o tenim un horari diferent a l'habitual, ja us sortirà aquí on podreu clicar la reserva i sempre fer la reserva amb una antelació màxima de 24 hores i l'anul·lació un màxim de 2 hores abans per nosaltres poder reservar la sala per un altre usuari o usuària. Dintre de l'horari podreu clicar a l'hora que us va millor i aquí triar la duració del vostre entrenament, que l'hem separat o podem triar entre mitja hora, una hora i mitja o 2 hores. Per exemple, clicarem dintre d'una hora. Cliquem dintre d'una hora i ens sortirà una pestanya que haurem d'acceptar les condicions de la reserva i una vegada les acceptarem ja ens sortirà un rebut final, que serà, doncs aquí per exemple hem triat el dia 28 de maig a les 8:30, una duració d'una hora i mitja d'entreno de sala fitness i ja podrem acceptar procés realitzat amb èxit i podrem clicar dintre de veure reserves per veure totes les reserves que haurem triat nosaltres. Aquí ens sortirà com una mena de perfil nostre on podrem veure això, les dades personals, si estan correctament, els moviments econòmics, les meves reserves, que en aquest cas ja veiem que surten la sala fitness que hem reservat a les 8:30 del matí i els meus accessos per controlar quan vaig al gimnàs o quan no vaig. A la vegada que generarem aquesta reserva, se'ns enviarà automàticament un correu que teniu enllaçat al vostre usuari on us recordarà que acabeu de reservar la sala fitness el dia 28 del 5 a les 8:30. Això ja és per a més, que no se us passi o que poguéssiu tindre accés ràpidament, en aquest cas al mail, per a poder-ho recordar millor. Fem un altre exemple, per exemple a les reserves d'activitats dirigides trobarem tot l'horari, que igual que a l'explicació de la sala fitness trobarem aquí, depenent de l'horari que tenim aquell dia, trobareu el que és l'horari d'aquell dia o d'aquella setmana i aquí podreu triar igual els dies, podreu veure quina activitat fem cada dia i clicar, per exemple, a l'activitat de pilates. Cliquem a l'activitat de pilates i dintre de l'activitat de pilates trobarem
que el mateix que abans, que se'ns enllaçarà la reserva, haurem de confirmar la reserva i una vegada confirmada ja se'ns generarà un mail per recordar esta reserva. Dintre de cicle indoor, de les reserves de cicle indoor que les hem ficat de banda, trobarem el mateix estructurat que amb les reserves de classes dirigides. Trobareu l'horari de cicle indoor, que dependrà igual que les altres classes de l'horari que tindrem aquell dia assignat, i dintre per exemple, del divendres a les 10 menys quart, que clicarem dintre de la reserva de cicle outdoor en aquest cas, que és a l'aire lliure, trobarem el mateix, l'espai on podrem reservar la classe, que se'ns generarà un enllaç o un correu automàticament al vostre correu personal i que serà per a confirmar ja la reserva d'esta classe. Als carrils de piscina, a les reserves de piscina, trobarem en aquest cas, nosaltres no trobareu que teniu disponible totes les hores, sinó que ja automàticament us surt les que nosaltres tenim reservades pels nostres cursets o per altres reserves exteriors, externes, que podem tindre aquell dia. Veieu que aquí ara us surt carril 1 més 2, 3 més 4, 5 més 6, més piscina petita, perquè és les reserves que podem fer amb el context actual. Podeu reservar fins a 6 usuaris per doble carril, que és el que tenim actualment, però que, com bé sabeu, aquesta mesura o aquestes mesures poden anar canviant i això es pot convertir en un carril únic o seguir amb el doble carril i que ja es trobareu sempre actualitzat una vegada entrareu dintre de les reserves de piscina. Aquí clicarem sobre, ara per exemple, el carril 1 i 2 reservar a les 10 i el mateix, automàticament us generarà ja la reserva, us ho recordarà, ho tindreu guardats a les vostres reserves i ja us generarà el correu, el vostre correu personal on us avisarà que heu fet aquesta reserva. Anem a la part de reserves d'entrenaments personals. Dintre de reserves d'entrenaments personals, la diferència entre totes les altres reserves la trobem amb que aquí trobareu l'espai, els espais o els horaris que hi ha disponibles, però que sempre haureu de concordar amb recepció. És a dir, vosaltres haureu de trucar a recepció i dir vull confirmar la reserva d'aquest horari i recepció us dirà si la podeu confirmar o no, ja que això depèn també de la disponibilitat dels nostres monitors i monitores a l'hora de fer aquests entrenaments personals. A l'espai salut trobarem exactament el mateix. Trobareu que teniu un espai de reserva, un horari, igual que en les altres activitats, però que haureu de sempre concordar-ho amb la recepció de la nostra instal·lació. És a dir, aquí trobareu l'espai on nosaltres tenim ja reservades l'espai per a aquest espai salut, però haureu de confirmar en recepció si està disponible o no el nostre servei de fisioteràpia, el nostre servei de nutrició, el nostre servei de massatge. Bé, pel que fa al pàdel, també trobem que dintre de la pestanya de reserves de pàdel clicarem i trobarem també el desplegament de l'horari de pàdel 1, que és la pista de muntanya, la pista de dalt de la instal·lació, i pàdel 2, la pista del mar, la pista de baix de la instal·lació. Dintre d'aquí trobarem tot l'horari on podem fer les reserves de pistes i l'única diferència amb la reserva de les altres activitats és l'antelació màxima de reserva, que aquí és de 48 hores, i l'anul·lació de reserva, que és un màxim de 24 hores abans per nosaltres també poder reservar la pista per uns altres usuaris. També trobem la pestanya de reserves de tenis, que funciona exactament igual que les pistes de pàdel, l'únic que tenim 3 pistes i a les pistes de pàdel en tenim 2.
Reserves de camp, la cala, que ho juntarem en reserves de pavelló de la cala. Trobem que la reserva únicament és a través de la sol·licitud i autorització prèvia dintre de recepció. Pel mateix que explicàvem, per exemple, amb les reserves d'espai salut. Nosaltres tenim les nostres activitats dintre de camp de futbol i de pavelló i aquestes activitats han d'anar sempre coordinades a través de recepció a l'hora de fer la reserva i són elles qui ens han de donar l'autorització a l'hora de poder fer aquesta reserva d'estos dos espais. I per acabar tenim l'espai de classes online, on aquí, si cliquem, trobarem totes les classes online que evidentment estan reservades als usuaris del SEM La Cala, ja que aquest espai només podrà accedir l'usuari que està abonat a la nostra instal·lació. Aquest usuari serà el que rebreu per correu electrònic, on rebreu un nom d'usuari i una contrasenya. Aquesta contrasenya la podreu canviar una vegada entreu dins del perfil i serà el que es donarà accés a tot aquest espai web i a les classes online, ja sigui de ciclo indoor, de classes de coreografia, tonificació, Menicos, la Gym d'Or o la Gym Junior. Dintre de la tonificació trobareu les diferents classes, haureu de clicar dins de la classe i es generarà un enllaç on trobareu tota la classe. Bé, està aquí la presentació del que serà l'espai web d'esports. Bé, per més informació o dubte o qualsevol persona que no pugui usar o no sàpiga usar l'espai web, teniu aquí totes les nostres xarxes socials, els nostres telèfons de contacte, correu electrònic, on podeu ficar-se en contacte amb nosaltres i us ajudarem encantat. Esperem que poguéssiu disfrutar de l'espai web tant com nosaltres hem fet, tal com nosaltres hem disfrutat fent-lo i que, com bé he dit, qualsevol dubte no dubteu en posar-se en contacte amb nosaltres. Moltes gràcies.